Quique, com... Anava a dir, tu preguntaves quin és el vostre somni, que els hi ve per l'any que ve. Jo primer pensava exactament amb el que hem de fer, el que deia el Jordi o l'Anna, entre altres. Però jo crec que un dels somnis més importants fora que aprenguéssim els partits polítics de la societat civil organitzada, que el repte és importantíssim i que fóssim capaços, per una vegada a la història, de fer sacrificis, deixar una mica el partidisme en funció de l'objectiu perquè passa per sobre de tot. Us diu algú que just fa un any, juntament amb molts altres, ens vàrem carregar un partit de 80 anys d'història, no pensant en el partit, sinó pensant en l'anhel del poble de Catalunya. I crec que aquest somni l'aconseguirem entre tots. Sí, jo estic convençut. És molt complicat, ho hem d'intentar deixar fer, fins i tot en aquesta ronda un té la tentació de dir pressupostos. Jo he estat participant 5 anys al govern i per tant he participat de retallades contundents, i quan pateixes el tindre que gestionar això i el primer any després de 5 anys que pots gestionar 2.000 milions més, doncs la decisió no és Madrid sinó és el propi Parlament de Catalunya, doncs sap profundament greu des de la perspectiva de país. Però ho deixo aquí, això és fer partidisme. Crec que l'any que ve és l'any de la independència, és l'any de la República Catalana. I hem estat 100 anys de catalanisme polític, 100 anys intentant fer allò que dèiem un acord amb l'Estat. Per tant, en aquells models confederals o federals, si és que el problema no és estar d'acord amb un model d'aquests, que és que durant 100 anys és l'Estat espanyol que diu que no. És que és l'Estat espanyol que diu que no. Probablement el repte més important, el que ha tornat tot diferent, és que és l'únic procés de tots els històrics, o de la majoria dels històrics que hem vist, especialment a Europa, que és el ciutadà, que és el poble de Catalunya, que dona un mandat en els seus representants per ser un país normal. En aquest mandat jo crec que tenim una escletxa històrica. Serem independents sí o sí, i estic convençut. Defenso el 2017, i si no passa el 17 serà quan sigui. Però a la història dels pobles hi ha escletxes, i ara tenim una oportunitat històrica. La tenim primer perquè hi ha 72 diputats amb un mandat democràtic per encetar el procés d'independència. Aquests els tenim. Els tenim perquè hem establert un full de ruta en el qual el govern i el Parlament està establint el que és les estructures d'Estat, les decisions internes pel procés de desconnexió, la gestió econòmica corresponent i l'activitat legislativa que ens porti fins aquí. Ho és perquè, com es deia fins ara, quan en el moment final aprovem la llei de transitorietat jurídica, és aquí on substituïm la llei espanyola per la llei catalana. I aquest, no ens enganyem, és un acte de ruptura. Aquest és un acte de ruptura. I seria ingenu pensar que això ho podrem fer en col·laboració amb l'Estat. I és aquí on creiem alguns que és rellevant incorporar que en el marc legislatiu català, i ho deia l'Anna, i per tant és una proclamació, li podem dir, és proclamació, li podem dir declaració, de facte el Parlament de Catalunya diu ja no segueixo el marc legislatiu espanyol i només em dono com a referència al marc català. Davant de la comunitat internacional i com a acte també domèstic democràtic, és molt important, crec jo, que el primer acte de sobirania en el marc legislatiu català, el primer acte de sobirania, sigui exercir l'autodeterminació a través d'un referèndum. I això s'entén internacionalment. I aquest és l'acte de trencament. I ho hem de dir clar des d'aquest punt de vista. I això no té res a veure amb el 9 de novembre, ni tampoc el posa en contradicció. El 9-N va ser una consulta en el marc legislatiu espanyol. I de fet, alguns denunciem que és absolutament oportunista i és polititzar la justícia en les imputacions del president Mas i els consellers. Per què? Perquè allò es feia des de la interpretació del marc jurídic espanyol. El que es planteja en un referèndum és oblidar el marc jurídic espanyol i obeir només el marc català. I això és important fer-ho i convocar-ho des del Parlament de Catalunya. Perquè en qualsevol dels casos, l'única resposta que pot tindre l'Estat espanyol
és no atrevir-se amb el Parlament o evitar-lo per la força. I probablement hem de començar a parlar clar. En qualsevol dels dos casos, guanyem des de la perspectiva democràtica. I és a partir d'aquest moment que som cridats tots els ciutadans i aquí, en un procés radicalment democràtic i absolutament vinculant, i estic convençut que la majoria del poble de Catalunya anirà a les urnes. Perquè no serà tan important què és el que opinem els partits i no serà tan important convèncer-nos a uns i als altres, perquè estic convençut que els amics de Catalunya Sí que es Pot, de Barcelona en Comú, al final arribareu a aquesta conclusió. El partit, però estic convençut que molt del gruix dels vostres votants hi aniran, perquè possiblement és aquella oportunitat d'exercir el seu un país normal com la resta de partits. En aquest punt és en el qual es poden convocar unes eleccions constituents. I unes eleccions constituents són les eleccions de la nova república. I és aquí on els partits, lògicament en els seus programes, poden fer l'oferta de quina és la seva proposta de constitució, perquè serà la nostra assemblea constituent. I aquí crec que és molt important desvincular-lo de que aquest sigui el procés final. Deixeu-me parlar clar també. És molt complicat que si el que volem fer és dir-li al món que el tram final de la nostra independència ha de coincidir amb l'aprovació de la Constitució, crec que no és la millor de les propostes. Perquè en qualsevol dels casos, els que estem aquí sentats podem discrepar i molt amb una proposta de Constitució. I podem arribar a discrepar. És democràtic, ha de ser així. Però probablement la majoria no discreparem amb el sí o el no contundent a la independència. Amb això estarem tots d'acord. Per tant, l'any que ve serem cridats, aprovarem una llei, substituirem la llei espanyola, farem el referèndum, proclamarem la independència i hi haurà unes eleccions a les quals la República Catalana finalment serà una realitat. Gràcies, Toni. Gràcies a tots. Tenim un quart d'hora en el qual volem encabir alguna petició de rèplica i també volem obrir el micro perquè almenys dos o tres persones facin preguntes concretes, no comentaris, amb tota la simpatia us ho dic, als ponents que ens acompanyen. Liz, sisplau, la rèplica. Volia respondre ràpidament a les puntuacions que va fer el senyor Pissarrello. El 9N no serà, el referèndum no serà el 9N, no perquè ho diem nosaltres, o perquè diem que ha de tenir conseqüències reals, sinó perquè ho diu el Parlament de Catalunya i el govern, que són escollits per una majoria del poble català. I perquè tingui i que faci la legislació necessària amb la llei de transitorietat jurídica, per exemple, per formular la possibilitat de fer aquest referèndum segons la llei catalana i que sigui legal i que tingui aquestes conseqüències, tindrà aquestes conseqüències perquè són necessàries, però també perquè van conjuntament amb la llei. És a dir, no serà perquè nosaltres ho diem. Segon, respecte a fer efectiva la independència, evidentment que no ho sé fer-ho jo. Jo soc escriptora de llibres d'informàtica i activista últimament. Ara, això no vol dir que ningú no ho sàpiga fer-ho. És a dir, jo estic segura que la gent del govern i del Parlament i sabran fer aquestes coses que són necessàries per fer. I confio, i seria molt estrany que jo, com a activista, sàpigues fer-ho. No he dit que no tindríem tots els vots necessaris, en absolut. Si no tenim els vots necessaris amb el referèndum, si perdem, es convoquen eleccions ordinàries, autonòmiques, i s'haurà acabat una part del procés. Hem de guanyar el referèndum. Jo estic 100% segura que el guanyem, no tinc cap dubte. Però clar, evidentment és necessari que ho guanyem, no podem dir, no ho tindrem, no, clar que ho tindrem. A més, jo també tinc bastanta confiança que hi participaran tota la gent que creu en el dret de decidir, tant com si voten que sí, com si voten que no. I espero que votin molts tant d'un costat a l'altre, qualsevol opció és legítima. Però també estic bastant segura que guanyarem. I per últim, la sobirania, però no la independència. Aquest és el tipus de joc de paraules que no acabo d'entendre. Perdona, però la sobirania no és possible. En aquest país, de l'estat espanyol, sense la independència, uns ho han ensenyat una vegada rere altra. I això, sobretot, a caire social, que també a mi m'és molt important, ho veiem
demostrat una i altra vegada. Nosaltres passem una llei de pobresa energètica i el Tribunal Constitucional tomba. Nosaltres intentem donar suport als refugiats i la vicepresidenta diu, vosaltres no podeu fer això. Nosaltres intentem fer, ser responsables i fer les nostres coses i ens diuen que no, no hi ha sobirania en aquest país sense la independència. Gràcies, Liz. Gerardo.